pren decisions. Decisions. Estic parlant de l'interval agost-novembre. Ell pren decisions. D'octubre, ens ha avançat d'octubre. Sí, està en plena activitat. Una ferida amb un mall, una massa, un instrument contundent, no? Que no hagi provocat una lesió neurològica. Estic especulant totalment, eh? Però què passaria, no? Deixa inhabilitat, incapacitat. Allà mateix a la crònica, també, suposo que exagerant, però ell també diu que el rei Pere acaba amb una massa, que mata 15 cavallers el dia 15 d'agost, que bueno, deu ser també fabulat, i a un dels cavallers li dona amb la massa al cap, i encara que porta casc i porta la cota de malla, diu que el cervell del Francesc li va sortir per les orelles, de lo bèstia, bueno, de lo fort que va ser el cop, no? Per tant, un cop de massa era una arma pensada per superar aquesta barrera de les armadures, no? I per infligir mals terribles, encara que no provoquessin efusió de sang, sinó interns. Vull dir que això jo que es notaria en una autòpsia. Alguna focalitat neurològica que era sortir, aquest home hagués fet una hemorràgia cerebral, craneal, el que fos, no? No donaria explicació a que ell prengués decisions, es desplacés, seguís una vida normal. Per tant, podem descartar històricament un traumatisme cranioencefàlic, no? Com que es descartava la hipòtesi d'una ferida, la investigació prendria un rumb nou. La dieta podria ser un altre element per investigar. El rei duia una vida nòmada perquè viatjava molt i no tenia una cort o seu estable. Probablement seguia una nutrició poc variada, sobretot quan era en campanya. Un règim a base de carn, principalment de bé, que es completava amb verdura del temps, cansalada i, quan n'hi havia, fruita, i ben poques coses més. Però les condicions ambientals potser havien deixat algun rastre al seu organisme. Les mostres de pol·len extretes del cos del rei viatjarien uns dies més tard fins a Tarragona. El pol·len trobat als enterraments aporta informació sobre els preparatius que s'han fet al cos per enterrar-lo, però també sobre els últims dies de la vida de l'individu. Primer descobriment. Segons els atles pol·línics, un dels grans trobats al coxis corresponia al pol·len d'una noguera. Però en la mostra hi havia més sorpreses. Per les característiques d'aquest ou, pel seu tamany i el tamany de les apertures, pensem que es tracta d'un paràsit intestinal que es diu Trichuris trichura, que molt probablement està relacionat amb el consum de carn animal. I pensem que, bueno, aquesta mostra està estreta del coxal de Pere el Gran. Aleshores, pues, molt probablement pues, Pere el Gran estava parasitat. A més dels grans de pol·len i dels ous de paràsits en el cos de Pere el Gran, hem documentat també la presència d'algunes llavors, en aquest cas una llavor de vinya que vam trobar a la zona lumbar i per tant que podia haver estat continguda en l'estómac. Podem pensar que possiblement va ser ingerida pel rei. I en algunes altres zones del cos s'han localitzat dos grans de pebre. Cada cop es coneixien més coses sobre l'home que havia vençut els poderosos, sotmetent nacions i reialmes i enemistant-se amb el mateix papa de Roma. Era un valent guerrer amb una intel·ligència, segons les cròniques, molt clara, que havia superat tots els seus reptes i vençut en grans empreses, excepte una, que encara faltava per aclarir, el de la mort que el va sorprendre en la plenitud de la vida.
que començarem és l'examen intern del cos del rei. Portem molts dies fent l'examen extern, ens l'hem mirat moltíssim, hem descrit molt externament com està aquest cos i portem també uns dies treballant sobre les imatges radiològiques i dels tacs que tenim. I avui comencem l'estudi intern. Aquell estudi intern era una autòpsia. L'objectiu era trobar uns fragments de teixits orgànics momificats amagats dins la caixa toràcica. Primera costella 8, segona costella 9. Podien ser les úniques restes preservades d'un òrgan vital i per això podien guardar les traces d'alguna patologia. Estic aguantant, tiba'm. Vale. On? Aquí. Aquest, sí, això és. La vesta viral-se. No veus? El senocosto diafragmàtic. Per començar, calia identificar a quin òrgan corresponia. Una massa compatible amb pulmó. Fins aquí podem dir només. Compatible amb, eh? S'ha de mirar tot això histològicament. La histologia és la part de la biologia que estudia la diversitat dels teixits humans. En aquest cas, seria determinant. Aquí. El crani deixaria de ser l'objecte primordial d'estudi. La reinterpretació de l'escàner apuntaria ara cap a la zona toràcica i, més concretament, sobre unes formacions que no eren òssies. Això és una costella, això és una altra costella, això és una altra costella, però això no és costella, això és una calcificació i està envoltada d'una massa en forma de semilluna. L'examen per escàner, pel que hem vist aquí, ens demostra que era una persona sana. I l'únic que podem dir que ens faria sospitar que tingués una malaltia, que ens faria sospitar, serien les calcificacions aquestes que veiem a la pleura. Aquestes calcificacions de la pleura podrien correspondre a unes calcificacions de la malaltia més comú en aquella època, que era la tuberculosi. Hem de saber que fins fa 50 anys, o fa 60, la tuberculosi estava superextesa a Europa, superextesa. Els teixits calcificats extrets en l'autòpsia anirien fins a la unitat d'antropologia biològica de la Universitat Autònoma de Barcelona. La histologia determinaria quina estructura orgànica tenien i, finalment, a quin òrgan corresponien. El metge forense en faria la primera interpretació. L'anàlisi tomogràfica ens va portar a plantejar la hipòtesi de que la causa de mort estigués relacionada amb un procés patològic a nivell respiratori, concretament a nivell de pulmó esquerre, per la visualització d'una sèrie de teixits calcificats i que mostraven signes de patologia. La histologia confirmaria que era teixit pulmonar i afegia una dada. Els alvèols presentaven uns dipòsits negres típics d'una persona que ha viscut o ha respirat ambients carregats de fum, possiblement per combustió de fogueres. La investigació feia el seu curs, però la hipòtesi de la mort per tuberculosi agafava força. El fet de que la histologia ens hagi permès demostrar
que hi ha teixit pulmonar i teixit pleural, reforça aquesta hipòtesi. De fet, hem de pensar que quan un teixit com el pulmó pateix un procés inflamatori, pot reaccionar provocant una cicatrització de tot aquest teixit, un enduriment que fa que aquesta estructura sigui resistent a la descomposició. Per tant, el sol fet d'haver trobat aquests teixits és una prova més, és un indici més de que la causa de mort podria estar relacionada amb una malaltia pulmonar. La vida durant l'edat mitjana s'entenia com un camí. Cadascú l'havia de seguir en l'espai de terra que li pertocava i durant el temps que Déu li concedia abans de passar inexorablement a l'eternitat. La malaltia no feia distincions entre pobres i poderosos. Només el que venia després de la mort establia l'honor que havien merescut les persones. Una de les mesures d'aquesta distinció eren els monuments funeraris. Els investigadors tenien un any més per seguir estudiant, però el rellotge començava a marcar l'hora del retorn del cos del rei al sepulcre. Els restauradors de pedra i pintura feia 5 mesos que posaven a punt el majestuós monument funerari reial. Estem acabant amb la neteja de la policromia original gòtica, que és la que es conserva aquí, en aquestes peces. Estem traient brutícia superficial, sobretot pols, i alguns repintats que van ser fets fa 30 anys. I bueno, l'estat de conservació és molt bo, perquè no trobem ni repintats generals de la policromia original, i bueno, que es conserva molt bé. El conjunt tornaria a lluir com ho havia fet originalment 700 anys abans, i les ornamentacions, els colors i les escultures recuperarien volum i vida. El procés avançava cap al final, però hi havia encara interrogants per respondre. L'escenari ideal per abordar-lo seria un plató de televisió on s'hi havia disposat un maniquí mèdic per representar el cos del rei, unes teles i un taüt fet amb espuma sintètica. La pregunta era quin ritual funerari s'havia seguit amb el cadàver. Hi ha un detall que és interessant en la descripció que fa Bernat Desclot de l'enterrament, i és que ell ens diu que el rei s'enterra vestit amb l'hàbit cistercenc, amb l'hàbit dels monjos de Santes Creus. I és això el que hem trobat en l'enterrament o no va ben bé així? Bueno, de moment nosaltres hem reproduït aquestes dues indumentàries, la que està tocant el cos, un tipus de camises llarga fins als turmells, perquè hem trobat fragments durant l'extracció del cos, des dels turmells fins al coll. I la segona peça, que seria aquest tipus de túnica, que hem trobat fragments des dels genolls fins al coll. Però va de monjo? Crec que aquí ens trobem davant d'un teixit suntuós. Vol dir que de monjo, poca cosa. Estem parlant d'unes teles riques, però una certa austeritat en la manera Exacte. Jo diria teles de qualitat, però austeres. Mm-hmm.